Aviam, haig d'admetre, és una combinació curiosa, eh? O sigui, no m'hauria pensat mai posar tots aquests ingredients junts dins un mateix entrepà. La truita de xoriço, la botifarra, l'allioli, el tabasco. Està bé, és bo, eh? O sigui, és un entrepà que repetiria, no avui evidentment no me'n fotria un altre d'aquests. Però sí que és un entrepà que vindria aquí un altre dia i me'l demanaríeu que si veniu, vingueu 3 o 4, per menjar-vos això. Tasteu-lo perquè té el seu rotllo. És el mateix que ens ha dit l'Albert, diu, escolta, al final per demanar un lomo queso, un bacon queso, doncs sí, més o menys te'l fots a tot arreu. Però aquí està molt bé. I una cosa que no estic parlant, el pa està bé. Moltes vegades li donem molta importància al que hi ha dins de l'entrepà, el tall, que és important i que n'hi ha d'haver. No li acabem donant importància al pa, carai, hòstia, i al final és un entrepà, o sigui, el pa és important. Jo soc dels que els entrepans m'agraden amb força tall, però el pa també val la pena. I aquest pa està molt bé, de veritat us ho dic, eh? Per ser un bar de carretera, tu, bar de polígon, molt bon pa. Mira, al final hi ha un moment que és més pràctic menjar-te un forquill de ganivet, perquè la ceba cau per aquí. M'imagino fotre'm aquest entrepà sencer, amb aquesta quantitat de llioli i tabasco, i anar-me'n a l'obra a treballar, i el que estigui al meu costat, pobre, bueno, no li espera.